Doncs estem al Coro, que és una cafeteria d'Ecosol. Ens dediquem a la inserció laboral, ensenyem a treballar treballant. És un local que ens ha cedit l'Ajuntament, que estem molt agraïts, i ens dediquem a cuinar amb el cor. Cuinar amb el cor vol dir que ho fem amb tota la bona intenció, treballem amb productes de proximitat, intentem col·laborar amb altres cooperatives o altres empreses petites. Treballa amb nosaltres gent d'inserció, els ensenyem a treballar treballant. Fem un servei de càtering que també, de cara al món laboral, és una manera d'ensenyar a la gent que treballa amb nosaltres i l'ajudem a veure una altra manera de treballar, no només a la cafeteria, sinó amb el càtering. Nosaltres tenim el valor afegit d'ajudar a insertar en el món laboral a gent jove que els hi ha costat acabar uns estudis o preparar-se d'alguna manera per entrar al món laboral.